I allò que hi ha de la falla. Pues la falla es una costumbre de siempre. Así son a la fiesta de San Juan. Y la víspera de San Juan se fa la falla així que se fa de nit. I antes ja anaven pel camí a la muntanya. I el zaguero que se casava i era la costumbre de fer el foro, tant encendre la falla. I la baixaven tots en cuerda a uns 20 metres d'un a l'altre tant no cremar-se. I baixaven i ho feien a la plaça, però ara se fa s'encén al canto de la iglesia i se fa al barranco, perquè a la plaça no hi ha més cotxes que antes no n'hi havia. Y allí no se puede fer. Y ahora se falla al barranco. Y luego, pues después de la falla, pues hi acude molta gent dels altres llogars a veure la falla. I les pells xistes se fan dels salvars. Y luego se fa el tocho d'avellanera o de freixa, de lo que se quiere. Se falli y se posen les peles. Y si posa un alambre alto y otro baix que no se caiga. Y después y hay que mirar al fer-la rodar de no tindre la falla dreta al cima, perquè te cairien els trossos que se creme a la cabeza i te cremaria. Cal fer-lo rodar pel rededor de uno, de que no te creme. I al final i quan s'acabe hi fan algo? Pues antes, quan l'Ayuntamiento nos invitava a tots els que feien la falla. I ara hi ha anys que ho fan, altres anys no. Sempre ha estat de costumbre. A què? Pues mira, invitaven a beure o a menjar algo. I ara també van a beure, també invita l'Ayuntamiento. Claro, ara farem cremaïsta sola, però com ella és xica, pues claro, no fa gaire cosa de falla. Que la víspera de Sant Juan, com n'hi ha moltes i de molt grans, pues fa d'altra forma, molt més majo. I esta pues no parecerà que hi ha la falla de Sant Juan, sola. Está. Está húmedo este papel. Este és el foro que fan en Tancenelo, però més gran. Ja està. Después me dices tú. Cuanto más deprisa, más fuerza. Cuanto més a prisa, més força tiene la falla. Però cal deixar-la encendre bé. Toma. Que te la deixe. ¿Me la deixes? Sí, ahora te la deixaré, deixa que s'encengui un poco més. Toma, ya está. Bien. Pero no te cremes, y no la poses dreta alto. No. Fela rodar pel canto, per tot el rededor. Així no. Entonces, vaya
allà que toquen allà. Ara ja s'encenen bé. Canses? No, Canses. No vale, ¿no? Vale. Yo quiero, sí. Luego, al salvar que se le saque la pell, no les pase nada. El albà igual se fa gordo, no... Perquè si le fuese perjuicio de que l'anàssim a alentar l'arbre, l'albà seria prohibiu de fer la pell. Però no le passa nada a l'albà. Per això igual se fa gordo.